Quan la cultura, el disseny i la tecnologia es troben, neix Roset. Perquè què passaria si visitar el patrimoni fos tan atractiu com completar una col·lecció digital? Jo sóc l'Oriol Codina i Alcázar i aquest és el meu projecte integrat, anomenat Roset. Tot va començar perquè sempre m'han cridat molt l'atenció les rosasses de les esglésies i catedrals. Són elements impressionants, plens de geometria, llum i detalls, però moltes vegades passen desapercebuts quan visitem aquests espais. A partir d'aquesta idea em vaig plantejar una pregunta: com podria fer que més gent s'interessés per les rosasses? Així va néixer Roset, una associació cultural que combina patrimoni, disseny i tecnologia per donar valor a aquests elements arquitectònics. Per crear el projecte, primer vaig investigar les rosasses, la seva història i la seva construcció. A mesura que avançava, vaig descobrir que la seva geometria podria convertir-se en la base de tota la identitat visual. Amb aquesta inspiració, vaig dissenyar la imatge de marca, el sistema gràfic, els colors i totes les aplicacions de la marca. Una de les parts principals del projecte és una aplicació mòbil que permet descobrir rosasses, consultar informació sobre elles i escanejar codis QR durant les visites. Cada vegada que l'usuari visita una església o una catedral, pot desbloquejar segells digitals i anar completant una col·lecció, convertint la visita cultural en una experiència més interactiva. A més, també he desenvolupat cartells, un llibreto editorial, marxandatge i diverses peces audiovisuals per mostrar com podria funcionar Roset en un context real. El resultat és un projecte que uneix patrimoni i contemporaneïtat, que busca apropar la cultura a les noves generacions d'una manera més visual, participativa i atractiva. Perquè de vegades només cal canviar la manera d'explicar les coses perquè la gent les torni a descobrir.